la sortida. Gaudiu, gaudiu de la ciutat més esportiva del món. Quilòmetre 1, Sí? 3, 2, 1, som-hi! Bona cursa a tots i a totes. Gaudiu molt d'aquesta carrera. Gaudiu dels Camps de Barcelona. M'agrada aquesta samarreta de l'Espanyol. Som-hi! Molt bona cursa a tots i a totes. Sortida! ¡Vámonos! Gaudiu dels carrers de Barcelona. Que guapos, que guapes que esteu. Sí, ja ho sé, ara ho he sentit. Una mica endavant, Joan. Quilòmetre 4. Me quito. Sí, suelta.
plus, après 70 mètres, on reviendra plus. Allez, allez, c'est bon. On se reprend. Allez, Marie. Allez. Allez, déroule, allez, allez. Là, t'as gagné, c'est bon, elle reviendra plus, allez.